Tal com s'ha dit, em vaig considerar molt oportú i molt positiu l'acollir la que va ser de fet la primera seu formal. Havia estat una seu provisional durant un temps abans a Sant Adrià del Besòs, com comentava abans precisament amb un dels membres del patronat. Em permetran, per tant, que abans de res feliciti els responsables passats i presents de l'Institut Gaudí de la Construcció per aquests 20 anys de servei. Per tant, reconèixer l'esforç dut a terme per l'Institut Gaudí en col·laboració amb les entitats membres del patronat. Conscients de la importància de la formació, precisament el govern va anunciar la setmana passada la seva intenció de triplicar els recursos destinats a la formació, en aquest cas per aturats. En total destinarem aquest any més de 247 milions d'euros a accions formatives que pretenen que arribin a més de 300.000 persones. Havíem viscut uns creixements inaudits al llarg de la darrera dècada, que no podien durar eternament. Hem de reconèixer que ho vèiem i ho dèiem. No ho hem corregit prou ni prou a temps, segurament. Que mirin, a Catalunya es formen 40.000 noves llars o unitats familiars, com vulguin dir, cada any. Aquestes llars seguiran necessitant habitatge i el necessitaran aquí. Per tant, és aquí que s'hauran de seguir construint habitatges a partir de reabsorbir també el parc desocupat actual. Perquè, com comentàvem abans amb el senyor ambaixador i amb el president, aquesta activitat no és deslocalitzable. Els habitatges es necessiten i es tindran que fer aquí, igual que es continuaran fent infraestructures. Les coses bé, aquesta crisi no se supera trampejant-la, sinó que s'ha de treballar a fons. Tots hem de treballar a fons per estar més ben preparats un cop se superi. L'alternativa només és una: o som millors o serem cada cop més pobres econòmicament i socialment. El gran objectiu del govern de Catalunya que volem compartir amb vostès i amb el conjunt del país. Per tant, moltes gràcies per la seva invitació, moltes felicitats per als 20 anys i especialment moltes gràcies per la feina que esteu fent i la que estic segur que fareu ara en un moment complicat com el que tenim en aquests moments tots plegats. Moltes gràcies.